tothom i gràcies a tots per haver vingut en nom de Cossetània Edicions. Jo seré molt breu perquè després ha de parlar més gent i intentarem abrejar una miqueta. És un plaer per mi estar avui aquí a Cornudella presentant el llibre d'un autor local com és el Jesús Maria. Els camins del Jesús Maria Tibau i Cossetània ja fa temps que s'havien creuat perquè fa 10 anys, el 1998, van publicar un relat seu, L'angoixa del retratista, que va ser finalista del Premi Tinet de Tarragona. També va col·laborar amb un altre relat en l'edició del llibre El Brugit de l'Ebre, que es tracta d'un recull d'escrits que tenen un denominador comú, que és que tots els autors són de les Terres de l'Ebre. Per tot això, l'any passat nosaltres li vam proposar de publicar amb nosaltres un recull de contes, que és el llibre que presentem avui, i que les persones que llegeixin aquest llibre, i especialment la gent de Cornudella, creiem que s'hi veuran molt reflectida perquè molta part de la seva vida al poble és com es narra el llibre, no? Es descriuen indrets, paisatges, ambients i costums que tothom podrà reconèixer sense esforçar-s'hi gaire perquè és que és tot molt clar, no? I tot això ho ha fet amb un domini excel·lent del llenguatge, cosa que converteix la seva lectura en un agradable plaer. Tibau, a més de ser un excel·lent escriptor, en aquest darrer any ha demostrat també ser un agent i un animador cultural en la seva versió més moderna, la versió 2.0. I em refereixo a això que en 10 mesos el seu blog, el Temps un racó dalt del món, s'ha convertit en un dels blogs de referència del país, i fins i tot m'atreviria a dir que en el blog que parla de cultura dels més visitats. Això va al fet que es troba en la segona posició del rànquing de Lianzo, que és el de referència, i en la primera posició en el rànquing Globus dels blogs en català. Per altra banda, la coincidència ha fet que, juntament amb aquest llibre que presentem avui, hagi sortit publicat també el Que no torni altres contes, que inclou un relat també del Jesús Maria titulat La Revolució. Per acabar, m'agradaria a Jesús el fet d'haver confiat en nosaltres per la publicació del llibre, a l'Ajuntament el fet d'haver-nos fet aquest espai per fer la presentació i a tothom per haver vingut. I com no, doncs també Josep Maria Tibau ens explicarà unes coses sobre la vida. Bé, gràcies a tots, en primer lloc, per estar aquí. De totes les presentacions que hi ha per haver, la que faig a Cornudella sempre és la més difícil de totes i intentaré sortir-me. Perquè jo sempre intento als meus contes compaginar humor i la tendresa i aquests cops potser la tendresa me guanyarà. Gràcies a l'Ajuntament i a l'alcalde per les seves paraules i també gràcies a Cossetània perquè m'han fet una mica la feina d'explicar la meva trajectòria a Cossetània. Ells van ser qui vaig publicar el primer conte. Després de publicar el primer llibre, que normalment els autors el primer llibre ens costa diners, i l'any 2003 vaig, a l'agost del 2002, després de publicar el primer llibre, vaig rebre una carta de Cossetània que ells em proposaven participar en aquest recull que comentava la Judit, de diversos autors de les Terres de l'Ebre i avançant-me 50 euros per davant. Clar, un autor que m'havia costat X mil euros el primer llibre, que t'avencessin 50 euros per a publicar un conte, doncs era ja la reparotxa. I no sols això, sinó que el llibre va funcionar molt bé, diria jo, perquè després d'aquests 50 euros ne van arribar 50 més i el 2004 van tornar a enviar-me drets d'autor, el 2006 ne van tornar a enviar i el 2008 me n'han tornat a enviar encara un taló de 2,55 euros que no és per l'import, sinó a mi me demostra la seva professionalitat i la feina ben feta que fa l'editorial Cossetània. A més, després de publicar postres de música amb Empúries, jo estava esperant notícies per a publicar el meu tercer recull i mentre esperava notícies d'altres editorials, Cossetània es va tornar a posar en contacte amb mi perquè ells volien publicar un llibre. I quan els vaig dir que sí, que estava interessat en publicar en ells, immediatament me van enviar el contracte al cap d'una setmana firmat sense haver llegit el llibre. Per tant, per a mi això és un honor i un orgull.
També vull agrair als diversos col·laboradors, que ja ho faig ara per avançat, que aniran participant avui. A poc us els aniré presentant. Primer que res, parlar del llibre. El llibre, com ja hem dit, es diu El vertigen del trapezista. Aquí tenim el vertigen del trapezista i aquí tenim un dels trapezistes que sortirà avui. Que és un petit trapezista que m'acompanya a totes les presentacions i que també fa la seva actuació. Ell fa les voltaretes de veritat, jo literàries. El vertigen del trapezista és el títol que jo vaig extreure d'un dels blogs que jo vaig visitar al començament. Em va atraure molt el seu títol. Vaig conèixer l'autor que està aquí i que després col·laborarà. Per casualitat vaig descobrir que ell era de les Borges, perquè moltes vegades parles amb altres bolcaires i no saps si és d'Olot o si és de Nàpols, no ho saps. I ens vam trobar a les Borges del Camp, vam coincidir, vam establir una bona relació i fruit d'aquesta relació és aquest títol. Seguint endavant, després del títol ve la dedicatòria. Us llegiré la dedicatòria perquè és especial. La dedicatòria es diu als meus pares i a tota la generació de la qual som hereus, que amb esforç va patir i superar la postguerra. Aquest llibre el dedico especialment als meus pares, com dic, i a tota la seva generació, perquè és una generació que, com tots sabeu, va patir la postguerra, va haver de lluitar molt, amb molt d'esforç, no va tindre un accés a l'educació fàcil i, malgrat tot, ho van superar i a nosaltres, molts de nosaltres, som la primera generació que ha tingut uns estudis. I gràcies a aquests estudis, per exemple, està aquest llibre aquí. I de passada també va la dedicatòria també a mon sogre, que va morir la setmana passada. Intentem passar a la fase d'humor. I els contes, com ja hem dit, són 34 contes, alguns dels quals estan tractats amb humor, amb tendresa, com dic jo, i possiblement dels meus 3 reculls de contes, possiblement aquest sigui el més cornudelleny de tots, perquè té un protagonisme especial. El primer conte, que potser molts ja l'haureu llegit, perquè ha estat a la biblioteca durant un temps, perquè l'AMD de Valldorets, que és la població que va guanyar el premi, ja el va editar i és el meu conte més extraordinàriament llarg, perquè els meus contes normalment tenen 1 o 2 pàgines i aquest té 28 o 30, per tant és 15 vegades més gran que la resta. En fi, els contes, com ja he dit, barregen humor i tendresa, ja n'he parlat de l'alcalde i, en fi, només us convido a llegir-los i a divertir-vos, sobretot. Si algú pregunta per a quan la novel·la, si voleu veure que és la novel·la, no és una amenaça, però ja tinc, com a mínim, contes per a 2 reculls més. Per tant, a la Cossetània ja us aviso que us vindran més contes. En fi, no el vull fer més llarg perquè jo el que vull donar protagonisme és al llibre i als contes, i ara dono la paraula a l'autèntic trapezista. L'autèntic trapezista, que és aquest que m'ha seguit el nom del vertigen del trapezista, que és Óscar Palazón. Ell es dedica a l'educació, viu a les Borges, ha escrit diversos llibres, Atles de la memòria, i properament publicarà un llibre que es dirà Un rostre que no és meu, que va guanyar el premi Ametlla de Mar. Per tant, el meu agraïment i la meva amistat a l'Óscar Palazón, que ens llegirà el conte que dona títol al llibre, El vertigen del trapezista.